Bon dia a tothom. En aquest vídeo el que vull és explicar-vos en què consisteix realment el text audiovisual. Llavors, primerament parlarem dels canals i signes del text audiovisual i després dividirem el text en codis. Hi ha un munt de codis. Llavors el que farem serà només parlar avui dels codis lingüístics. Bé, doncs comencem amb els canals i els signes del text audiovisual. Com el seu nom indica, el text audiovisual té dos parts, dos canals, el canal acústic i el canal visual. I a aquests canals podem trobar dos tipus de signes, els signes verbals i els signes no verbals. Doncs bé, quin tipus de què estem parlant? Doncs els signes verbals del canal acústic serien els diàlegs de la pel·lícula, per exemple, però també si un personatge comença a cantar. Tot això serien signes verbals del canal acústic. Els signes no verbals serien, per exemple, la música instrumental i també els efectes especials. Ja passem al canal visual. Al canal visual trobem també signes verbals i no verbals i, per exemple, un signe verbal del canal visual seria aquest fotograma que veieu on el personatge passa al costat d'una manifestació, d'una concentració i llavors hi ha una pancarta amb un missatge. També avui és molt habitual trobar l'ús habitual que fem de les noves tecnologies. Llavors és molt freqüent trobar missatges que enviem per telèfon, per mòbil. Llavors això també serien signes verbals del canal visual. Com signes no verbals del canal visual serien, per exemple, quan fem servir les mans per donar informació, per demanar 2 cerveses o també per dir que està tot bé. El que m'interessa sobretot és ser conscient que aquesta interacció entre els codis també transmet informació. La nostra percepció dels missatges no és la mateixa. Doncs bé, passem a parlar dels codis del text audiovisual. Com deia abans, podem dividir els codis en acústics i visuals i farem servir la classificació de Jaume, que distingeix tots aquests codis del text audiovisual. Com deia, en aquest vídeo només em centraré en els codis acústics. Bé, comencem amb el codi musical i d'efectes especials. Per què comencem per aquí? Doncs perquè considero que tant el codi lingüístic com el paralingüístic està explicat de forma molt clara al mòdul. No obstant això, hi ha codis que s'expliquen millor quan veiem escenes. És per això que hem considerat que seria útil aquest vídeo. Llavors bé, quan parlem del codi musical i d'efectes especials hi ha dos trets que jo destacaria. D'una banda, el ritme de la música, la quantitat, intensitat, to i timbre, doncs tot això també transmet missatge, hi ha una informació. Ho veurem ara amb exemples. I d'altra banda, òbviament, la lletra de les cançons. El primer exemple és d'una sèrie molt coneguda, una sitcom de fa anys, però que em costa que encara les noves generacions els agrada molt. Per això he triat aquest exemple. Si coneixeu la sèrie, que segurament sí, segurament ja sabeu
quin personatge he triat, no? Doncs efectivament veurem una escena on la lletra de la cançó que canta Phoebe doncs té una rellevància a l'argument del capítol, a la caracterització del personatge i també, òbviament, a l'efecte humorístic. Hi everybody, I'm Phoebe. Hi, Phoebe! Okay. I'm gonna play some songs about grandparents, okay? Now, Grandma's a person who everyone likes. She bought you a train and a bright shiny bike. But lately she hasn't been coming to dinner. And last time you saw her, she looked so much thinner. Now, your mom and your dad said she moved to Peru. But the truth is she died and someday you will too. La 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 la. Bé, crec que és obvi que cal traduir aquesta cançó, no? Hi ha un munt d'informació, hi ha bàsicament una intenció humorística que seria... Si no traduïm la cançó, òbviament es perdria tota aquesta intenció humorística. El segon exemple és d'aquesta pel·lícula, Zootropolis, i bé, crec que no... Com context, puc dir-vos que ara veurem a una de les protagonistes doncs, que es sent una mica sola, d'acord? I això queda subratllat pel codi musical. Everybody heard You can't do nothing right, babe. I'm a loser. Hey, stop right there! Bé, les cançons del principi tenen lletra, és una lletra rellevant, òbviament, no? Hi ha un missatge que subratlla, com dic, els sentiments de la protagonista, però fixeu-vos que també, quan apaga la ràdio, hi ha una música que és instrumental i hi ha aquest to, aquest timbre, no? Les característiques de la música serveixen també per subratllar aquest missatge. Bé, parlem ara del codi de col·locació del so, que a vegades resulta una mica confús per les persones que comenceu a fer subtitulació, sobretot. És important entendre bé aquest codi per fer un ús raonable de la cursiva. Doncs bé, diferenciem entre so diegètic, que és aquell so que pertany a la història, i el so no diegètic, el so d'una veu que no pertany a la història, com per exemple un narrador en off. L'exemple per aquest codi és de la sèrie Mujeres Desesperadas, Desperate Housewives, i és el principi de la sèrie, el primer capítol. My name is Mary Alice Young. When you read this morning's paper, you may come across an article about the unusual day I had last week. Normally, there's never anything newsworthy about my life, but that all changed last Thursday. Of course, everything seemed quite normal at first. I made breakfast for my family. I performed my chores. I completed my projects. I ran my errands. In truth, I spent the day as I spent every other day, quietly polishing the routine of my life until it gleamed with perfection.
That's why it was so astonishing when I decided to go to my hallway closet and retrieve a revolver that had never been used. My body was discovered by my neighbor, Mrs. Martha Hooper, who had been startled by a strange popping sound. Her curiosity aroused, Mrs. Hooper tried to think of a reason for dropping in on me unannounced. After some initial hesitation, she decided to return the blender she had borrowed from me 6 months before. It's my neighbor. I think she's been shot. There's blood everywhere. Yes, you've got to send an ambulance. You've got to send one right now. And for a moment, Mrs. Hooper stood motionless in her kitchen, grief-stricken by this senseless tragedy. But only for a moment. If there was one thing Mrs. Hooper was known for, it was her ability to look on the bright side. Aquesta escena tenim dos tipus de so. Hi ha el so diegètic, que és quan la veïna truca, quan fa la trucada telefònica, i el no diegètic, que és tota la veu en off que sentim, no? La dona narrarà, de fet, tota la història de la sèrie sense estar present a la sèrie. No? És un cas molt clar, a més, no? per com... Bé, pel que ha passat, no? Pel que veu a l'escena. Però clarament crec que aquest clip ens serveix una mica... Bé, és il·lustratiu perquè veiem, quan la dona fa la trucada telefònica, seguim sentint la veu de la dona, de la narradora, i, òbviament, la veïna no la sent. Llavors, amb això és el que implica el so no diegètic, que no pertany a la història, d'acord? Els altres personatges no senten aquesta veu. Una altra distinció que és important entendre és quan el so està en camp o fora de camp. És a dir, si la font sonora es veu en pantalla o no. Això és molt important per la subtitulació. Veurem ara un exemple de la sèrie Black Mirror i crec que no necessiteu el context per veure aquest exemple. That's one brush sweep. You want a cookie with that? It's on the house. Sounds awesome. Al principi del clip hem vist, en primer lloc, elements verbals, no? Signes verbals al canal visual. No? Seria tota aquesta informació que us deia abans, no? que és molt habitual trobar-la a les pel·lícules i a les sèries perquè al món ens comuniquem molt pel mòbil, per missatges escrits al mòbil, i això també es reflecteix als productes audiovisuals. Bé, però després Jack comença a parlar fora de camp. Si us heu fixat, la càmera no està mostrant el rostre del Jack, sinó, ara ja no em recordo què estava mostrant, suposo que el mòbil. I després fa un moviment de càmera i ja comencem a veure el Jack. D'acord? Llavors aquesta diferència entre fora de camp i dintre de camp seria important per doblatge. No? Perquè al doblatge el que ens interessarà és si veiem o no la boca. D'acord? Per motius de sincronia. Això ja ho veureu, però el que és important per la traducció audiovisual, pensant en l'aplicació a modalitats com doblatge i subtitulació, seran aquestes dues diferències. D'acord? Fora de camp i en camp, i so diegètic i no diegètic.
Bé, amb això termino aquest vídeo. Espero que us hagi sigut interessant per vosaltres i que hagi il·lustrat millor el que ja heu llegit al mòdul.